En Pepe Bunza no sé si cal presentar-lo gaire. La història que té és molt llarga, des de molts anys. Va ser el primer objector, no per motius religiosos, sinó que hi va passar 3 anys a la presó, i Déu-n'hi-do, i ell us pot explicar si això és molt llarg o no és molt llarg, perquè doncs, això ha de passar 3 anys. Ha continuat defensant la lluita no violenta, està tot arreu, està posat en tot un munt de coses de lluita no violenta, i per tant, tal com se'ns estan presentant les coses i tot, en algun moment o altre pensem que ens tocarà desobeir. No sabem ben bé com, però potser sí que ens tocarà desobeir de manera pacífica. Suposo que avui la millor persona que podíem tenir per parlar i per estar aquí al davant era ell. Per tant, us demanem un fort aplaudiment i li donem les gràcies per venir aquí. Bueno, moltes gràcies per la rebuda. En principi, sóc jo el que us he d'agrair molt, perquè vaig intentar, ja jo sóc de la comarca del Vallès, alcalde de Montbui, i van intentar muntar una campanya d'inculpacions i no ho vaig aconseguir, no? La gent, pues, que si la por, que si no era el moment, que si era simbòlic, no sé què, i dic, bueno, pues esperarem, encara no és el moment, les coses han de madurar. I clar, imagineu la meva sorpresa quan poc temps després veig que del Tarragonès es presenten 1000 autoinculpacions. Clar, la meva alegria va ser fantàstica i per això estic molt content d'estar aquí per donar-vos les gràcies, això és important. Jo vinc d'una lluita molt llarga, ja l'any 71 em van condemnar per desobediència, o sigui que és un tema que el domino, no? O sigui que ja veieu que puc parlar d'aquest tema. Llavors a mi m'agrada sempre recordar que l'estratègia no violenta, la no violència no és una paraula, és una estratègia de lluita d'acció, i té 5 fases. I val la pena sempre recordar-lo, perquè clar, si no participem en aquestes 5 fases, la no violència es queda coixa. La primera fase és la del diàleg. Sempre un no violent està disposat al diàleg perquè els temes se'ls resolen dialogant. O elimines i mates a tots els adversaris o has de dialogar. Per tant, quan més aviat comencem a dialogar, millor, perquè el diàleg ha de ser una situació dels dos. Però bueno, com mínim nosaltres al diàleg sempre. Segon és la denúncia. La denúncia, el que portem fent ja molt temps, jo crec que si ara fessin un balanç, clar, dels últims 15 dies, és una mica dur el balanç perquè ara estem a la lluita política i això fa moltes ferides, divideix, però bueno, anem una miqueta més llarg, fa un any o fa 10 anys, el balanç que tenim és espectacular. Ningú podria pensar fa 10 anys que hi hauria tant independentisme, que hi hauria tanta gent lluitant, que passaríem per un dia tan extraordinari com el dia 1 d'octubre i que aguantaríem. I que encara estem avui aquí i que jo sempre dic que tenim dret a estar cansats perquè la lluita és llarga, però no tenim dret a estar desanimats perquè el balanç és fantàstic. Ningú podia imaginar que avui estaríem aquí tanta gent defensant la República. Qui podia pensar fa 5 anys que podríem dir adeu al Borbón algun dia? Bueno, pues això està al caure. O sigui, que anem poc a poc, però anem avançant, no? Bueno, o sigui, que el balanç sempre ha de ser positiu. I sobretot el balanç ha de ser positiu perquè tenim un líder d'una dignitat i d'una fortalesa extraordinària. Qui podria pensar que tindríem uns presos que després d'un any i pico a la presó fan uns discursos com els que varen fer fa 2 setmanes? D'una dignitat, d'una fortalesa extraordinària. O sigui que, però hem de ser dignes d'aquests líders. I la nostra dignitat d'aquests líders és treure'ls de la presó. I fins que no estiguem de la presó no podem estar tranquils. I després la República, evidentment, però els presos és important. Ho dic això perquè fem moltes coses. Jo allà al poble també no paro i sabeu, si sapiguessin tot el que fa Catalunya per la República, no ens ho creiríem. Per tant, no ho sabem tot, no? I és molt important el que fem, però no és suficient. Hem d'avançar més, hem d'avançar més, però tot això va molt bé perquè s'entrena i manté una mica tots els lligams i tota la cohesió que necessitem per la lluita, per passar a més fases. La denúncia és importantíssima, la denúncia d'una injustícia és clau, perquè les injustícies estiguin sempre funcionant, cal que estiguin amagades, i això és el que els interessa. En el moment que un comença a denunciar la injustícia, ja comencem a resoldre el tema, i això és el que no els agrada a l'adversari. Hem descobert, amb la denúncia, hem descobert l'adversari. L'adversari que tenim, un adversari molt poderós, molt cruel, però molt ignorant. Perquè si haguera sigut una miqueta llest fa 10 anys, estàvem disposats a acceptar una autonomia pobreta, no? Però
van dir que no i nosaltres hem anat creixent. I hem crescut, hem crescut, hem crescut i avui tenim un programa totalment diferent. Ara volem ja la república, ara ja no volem un estatut de res. Però clar, si tu augmentes l'objectiu, has d'augmentar les ganes de lluitar. I això és el que estem demostrant, la denúncia. La tercera fase seria la no cooperació. Aquí és important perquè la no violència diu que toca la consciència de l'adversari. On està la consciència de l'adversari? Normalment està a la seva butxaca. O sigui que hem de tocar la seva butxaca. I aquí entraria tot això de no cooperar, no comprar, no usar, la no cooperació, el boicot, la vaga, tot això. Mireu que l'ANC ara ha posat un programa que és molt interessant, que diu quines empreses ens agradarien perquè ja una mica pressuposen com serà la república. I diu, bueno, pues empreses d'economia solidària, cooperatives, que fan servir tecnologies alternatives, que en agricultura pues, fan servir agricultura ecològica, això, si no hem d'esperar a la república per començar a construir un país millor, no? Un ensenyament de qualitat, una sanitat pública també de qualitat, tot això és preparar ja la república, construir des d'ara ja la república. Bueno, pues, el moment que diu, quines empreses? Bueno, ja tothom, per què? Perquè tenen una por terrible. Tenen una por terrible el dia que decidim fer un boicot a una empresa, deixar de consumir un producte, començar a fer la vaga, tot això és una força extraordinària que es diu no cooperació, que és una fase de la lluita no violenta. La següent fase seria la desobediència civil. Aquesta és la fase ja d'enfrontament. Per aquesta fase ens hem de preparar. S'hem de preparar perquè hem d'estar disposats a jugar fort. Jo parlo d'això perquè jo em sento ja una mica en el punt de mira, no? Va sortir un dia un informe de la Guàrdia Civil que deia que havia 21 persones, que eren unes persones que fan un col·lectiu en peu de pau, que eren les responsables de tot el que s'havia fet a Catalunya, de tot, o sigui, ja posàvem tot, això era mentida, no? L'única cosa que era veritat era que, a més, feien cursos d'entrenament a l'acció no violenta, això sí que és veritat. Aquest informe el van enviar al jutge Llarenas. El jutge Llarenas, que era un tio que semblava molt valent, en aquella època ja estava més perquè ja l'havien tocat el cap des d'Estrasburg i ja no estava tan valent. I diu, bueno, guardarem aquest informe de la Guàrdia Civil aquí i ja mirarem. Gràcies a això, pues jo estic aquí parlant perquè si no estaria, és que m'animo també a parlar, si no ja estaria a la presó. Què s'ha de fer quan un té perill d'anar a la presó? Una idea molt important perquè quan comencem la fase de desobediència civil hem d'estar preparats. No cal que tothom vagi a la presó, 2 milions no cal que anem a la presó, però uns quants sí, no podem deixar que només el pes de la repressió caigui en 9 persones, en 10, en els processats, o sigui, hem de ser valents. Bueno, jo el primer que vaig fer va ser mirar l'ordenador i fer una bona còpia de seguretat i guardar-la en un altre lloc. Perquè clar, si venen a casa i se t'emporten l'ordenador, imagineu això el mal que fa. Bueno, com no saps quan tu tornarà, el que haurà dintre, una còpia de seguretat. Una altra cosa, les comptes. Pot ser que et faran una multa, un embargo, pues posa les comptes a nom també de gent de confiança, distribueix els riscos i així si et volen fer un embargo, només és una quantitat menor. Tot això hem d'anar a mirar-lo. Preparar una bossa. Si ve la policia, que ha d'agafar la bossa, ja la tinc preparada, Una bossa amb una muda, amb un bon llibre, una miqueta de diners, estri de aseo, però bueno, que vegin que tu estàs preparat allà, que no venen ells a buscar-te, sinó que tu ja estàs disposat. I per últim, pues, a la gent que tens al costat, que sàpiguen què han de fer, a qui han d'avisar, com ho han de fer i tal. Això és el que diu entrenament per anar una mica a la presó. I això és molt senzill, però s'ha de saber i s'ha de fer. No? A partir d'aquí, quan vulguin, perquè jo ja estic disposat. I això és molt important, no? L'altre dia parlava, el mes passat van detenir un company meu i va estar una nit a la presó, a la comissaria. I jo dic, què, com va anar? Diu, mira, el més complicat era el controlar el temps, perquè clar, no tens rellotge, no tens telèfon, no tens res, una habitació tancada amb un fluorescent i clar, has d'aprendre a respirar, a relaxar-te, a estar tranquil, perquè si no et pots posar molt nerviós. Bueno, pues això és el que te sàpiga. Una nit al calabós no és cap cosa perillosa si saps una mica. Però clar, si ja té un atac d'ansietat, pues clar, ja ho passa molt malament. Fa poc havien detingut a un altre, va dir, hòstia, jo
vaig estar allà dormint, però feia un fred i vaig demanar un polar, el que m'havien tret, i tenia un cordó i clar, te treuen els cordons, no pots tenir cordons per si te vendràs tu, o sigui que amb el que estimem la vida anirem allà a morir, no? Bueno, pues aquest deia, quan vaig tenir altre company, jo vaig veure que va entrar i no anava amb roba d'abric. Jo tenia un polar al cotxe, vaig anar a agafar el polar, que tenia una corda, li vaig treure la corda i li vaig dir... I el dia d'això em va dir, escolta, no saps que bé em va anar el polar perquè fotia un fred de collons. Bueno, pues, aquestes coses són les que hem de dominar, no? Perquè, clar, bueno, pues, i entrar... Jo he estat a 10 presons, de pres, eh? no de funcionari. I bueno, pues, aquesta experiència la van fer servir amb els insumisos, perquè els insumisos eren una gent heroica que es preparava per a la presó. Penseu que l'any 95 havia 350 insumisos a la presó. Així van acabar el servei militar obligatori, no creieu que això va ser un regal, ni molt més. Bueno, pues els entrenàvem. Parlem amb els insumisos, què feien, com ho van fer, quines estratègies, quines discussions, tot això molt important. Perquè si volem la república, algun preu haurem de pagar, no serà gratis. Si volem tenir l'orgull de poder dir, varen aconseguir la república, pues això, l'orgull aquest es paga. I el preu de la dignitat a vegades és molt alt, però jo crec que són molts i entre tots ho podrem aconseguir. Moltes gràcies.